Bona nit i benvinguts al Cardedeu Informatiu, en especial a la 17a edició de la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu. Com veieu darrere meu, el foc ja està encès i el foc es mantindrà viu durant aquests 3 dies de Fira de Nadal. Una fira que ja sabeu que serveix d'aparador per més de 150 paradetes, tot de productes artesanals relacionats amb les dates nadalenques, i una fira també que serveix com una molt bona oportunitat per gaudir d'un munt d'activitats al centre de la vila. En fem un repàs de totes aquestes activitats i d'aquest ambient d'aquests 3 dies de fira al Cardedeu Informatiu d'avui, que comença ara mateix. Abans d'encendre el clàssic foc, és el torn de les paraules. Són els discursos que enceten els dies de Nadal de Cardedeu amb la fira. El pregó va anar a càrrec de Josep Maria Vilà i Font, president de la comissió de la Fira de Sant Isidre. Seguidament a ell, el convidat d'honor, Joan Vilà. Vilà és exjugador del Futbol Club Barcelona en la primera divisió de la Lliga Espanyola. Després d'entrenar al Futbol Base de Barcelona, Mataró i Granollers, actualment és director tècnic de la Federació Catalana de Futbol des del 2009. Home, Cardedeu és un poble viu, sempre ha sigut un poble molt viu, on realment aquest treball amb equip, i comentaven aquí l'agrupació coral, l'agrupació sardanista, les associacions, les diverses associacions, la fira de Nadal, són tota una sèrie d'actes que sense treballar amb equip és impossible. Jo he viscut a Cardedeu, soc de Cardedeu i he estat en el Barça i he viscut els valors del Barça. Són els valors de Cardedeu, són els valors que l'han fet fort, que l'han fet gran, i per tant doncs he volgut d'alguna manera intentar transmetre aquesta similitud entre el Cardedeu, entre Cardedeu i el Barça. Home, aquesta fira transmet Nadal. El lloc és emblemàtic, sempre ho ha sigut, és el lloc ideal per fer una fira d'aquestes característiques. I a més, doncs, és un lloc on t'hi trobes molt bé. Està recollida, no està escampada, sinó que està molt recollida, molt concentrada aquí. La trobo molt maca, cada any hi venim, per descomptat, doncs, no hi faltem mai en aquesta fira, i és un lloc on realment un respira, com t'he dit, Nadal, i respira serenor, respira aquest ambient maco d'aquestes dates, no? Home, a mi aquest acte de l'encesa del foc i el símbol, la simbologia que té, el fet de baixar el foc de Sant Hilari, el fet de que es mantingui tots els dies la flama encesa, el fet de tornar les cendres de Sant Hilari, vull dir, és una cosa simbòlica. A mi m'agraden molt les tradicions, moltíssim. Penso que Catalunya és un país de tradicions i aquestes tradicions s'han de mantenir. Jo penso que aquesta encesa del foc i el símbol que té el foc és el més curiós i el més emblemàtic d'aquesta fira. Simplement desitgeu-vos a tots... Després de les seves paraules, Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, també es va dirigir als cardedeuencs. Com marca la tradició, el convidat d'honor i les autoritats van ajudar a encendre la foguera de la plaça Sant Corneli, que es mantindria encesa durant tots els dies de fira. El convidat va inaugurar també el pessebre de la capella de Sant Corneli, un pessebre que, com ja és tradició, ha estat realitzat per Lluís Torres, pessebrista professional. Entre les begudes i els torrons també s'hi podia veure l'exposició de treballs realitzats per alumnes de tercer i quart de primària de l'escola Dolors Graners. L'Associació de Veïns del Centre sempre ha intentat afegir al pessebre algun altre element relacionat amb les dates nadalenques. En anteriors edicions de la fira s'hi havia pogut veure diapositives de pessebres o un recull de postals antigues de Nadal. I tornem a dijous. Ara, quan són les 12:30 del matí, hem vist arribar la flama beneïda que encendrà totes les fogueres de la Fira de Nadal d'enguany. Així estava Cardedeu el dijous al matí. Ni rastre de parades, ni de llums, ni olors. Però sí de gent esperant per la missa dintre de l'església. A les 9 del matí es va fer l'encesa i benedicció del foc de la fira a l'ermita de Sant Hilari. Tot just després, ben carregat en un carro, el van baixar fins a la plaça de l'església, on dos nens el van portar fins al mossèn Francesc Jordana. Un cop encès, Mercè Jovany, presidenta de l'Associació de Veïns del Centre, va dir unes paraules en honor del foc de la fira. Guardeu-la fins al dia en què amb esclat de joia la fira de Nadal amb ella encetarem. I si d'allà l'ermita per tots en fou baixada, a la custòdia del Sant, junts la tornarem. La missa va acabar amb ganes d'encetar, per 17è cop, una nova fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu. Són les 11 del matí al centre de la vila de Cardedeu, on el fred no priva la gent de passejar per la fira de Nadal 2011.
Més de 150 parades omplen aquest any el centre de la vila de Cardedeu. Parades ja sigui de plantes i arbres de Nadal, pastisseries, pessebristes, joieries, objectes de regal, entre d'altres. El matí de dissabte sempre és un matí tranquil, però a mesura que van avançant les hores, les quatre places i els carrers que formen la Fira de Nadal s'omplen de gent per viure un any més aquesta tradició. Alguns botiguers ens diuen que en general és un any fluix per la crisi i això es nota respecte a l'any passat. Ahir va ser un pèl més per sota l'any passat, però bueno, això ha fet que les fires fins el diumenge a les 10 del vespre no podem dir si ha anat bé o no malament. A veure, aquests moments es va fent, hi ha molta gent que passeja, que la gent dius, bueno, ho mira, però bueno, no és el mateix que l'any passat, això és la realitat. Doncs aquest any és el primer any que ens posem nosaltres aquí a la fira. Sembla que està una mica animat. Mirant altres fires que hem fet altres anys, altres pobles, més fluixet, però bueno, animadet, la gent té ganes de comprar. No gastant tant com altres anys, però comprar. També hem parlat amb veïns de Cardedeu i ells ens diuen, però, que estan disposats a comprar i que, tot i que la fira és com cada any, no se la perden. Algo que era, segurament. Passa que habrá, primero habrá que ver qué es lo que hay. Algo que era. Sí, ja porto... Ha començat ahir i ja porto unes quantes cosetes, pel pessebre, no és que res. Encara que aquest matí només hem trobat veïns de Cardedeu, cal dir que la Fira de Nadal i del Torró Artesà és coneguda també a molts altres pobles i atrau una gran quantitat de visitants. Com ja és tradició, el Follet Verdet surt a la Fira de Nadal i aquest cop acompanyat dels gegants de Cardedeu. El Follet Verdet ha presentat el nou llibre del Museu Arxiu Tomàs Balvell, que enguany tracta dels gegants de Cardedeu i el seu primer segle. Ceci Ditja ens ho explica. Cardedeu és un poble geganter per excel·lència perquè és dels pocs pobles que pot presumir que té gegants des de fa 100 anys. No des de fa 4 dies, no, des de fa 100 anys. I que en fa molts més que els primers gegants van trepitjar Cardedeu. Per això que com que feia 100 anys que es van inaugurar els primers gegants de Cardedeu i com que és una data molt especial, doncs a més de fer-se una festa per celebrar-ho, també vam escriure un llibre, un mes, de la col·lecció d'Històries de la Història del Museu de Cardedeu, explicant aquest fet tan important per Cardedeu. El museu, juntament amb el Follet Verdet, tenen pensat altres llibres. Hem parlat amb l'autora i això és el que ens ha dit. Bé, sí, les tisores ens ho permeten, ja saps que últimament hi ha unes tisores que retallen i retallen per tot arreu, però si tenim sort, per si per cas encendrem un ciri Santa Rita per fer que sigui possible i que les tisores no ens toquin i que puguem continuar amb aquesta col·lecció d'Històries de la Història, que és una col·lecció única a dintre de les publicacions de museus de Catalunya. Si les retallades no afecten, quin serà el tema? Bé, ens falta anar una miqueta enrere, ara potser escriuríem sobre l'edat mitjana altra vegada, però posterior al rei en Jaume. Bé, és que no està encara ben decidit ni ben determinat, però no patiu, que hi haurà un altre conte, un de nou. Però realment és tan fàcil fer un llibre del Follet Verdet? L'autora del llibre ens ho ha explicat i també si el Follet és únic a nivell de Catalunya. Doncs mira, es triguen mesos, mesos, des de que es decideix quin tema es tractarà fins que està publicat, fins que ens arriben les caixes amb color d'impremta dels llibres, es poden trigar fins i tot 6 mesos. És un procés llarg, perquè ja et dic, ens volem assegurar de que no hi hagi cap dada falsa i per tant ha de passar per historiadors i sí, hi ha molta feina, molta feina. Bueno, per escriure cada conte, la veritat és que a part de triar la temàtica, el moment històric sobre el qual també ens documentem molt seriosament, són uns contes rigorosament científics, i que la part de fantasia que s'hi afegeix no altera per res
el fet històric. Això és molt important saber-ho, és per això que són únics i que són tan importants aquesta col·lecció d'històries, perquè contemplen la història, la respecten i afegeixen aquella part de fantasia que fa que la canalla se sentin atrets per la història que s'explica. Entre el fred del matí, els nens i nenes han escoltat molt atents el conte i han participat amb alegria. Tot seguit, una graella de poble, Paula Urgell, ens ha fet una demostració amb el flabiol de la cançó del Follet Verdet, que es pot trobar al final del llibre. De dins d'un bolet he nascut jo, Follet, el cap ben florit, porto dret dia i nit. Cardedeu té gegants des de fa ja 100 anys. Grelleres, xanquers, capgrossos i geganters. Un aplaudiment per la Paula, la millor flautista de tot el món mundial i part de l'estranger. En acabar l'explicació del conte, l'autora del llibre, Ceci Sitjà, ha firmat tots els llibres que s'han venut. L'endemà seria el centenari.